En primer lloc, donarem pas com la benvinguda a la Carolina Recio, que és la presidenta del districte de Nou Barris, i ens donarà la benvinguda. Carolina. Bon dia a tots i a totes. En aquest dia molt assolellat de la República, avui un 14 d'abril, ens trobem un any més per celebrar, per commemorar, però per seguir recordant que els valors de la República són ben necessaris, ben vius i que ho hem de practicar cada dia de la nostra vida, com bé ho fa, i agraïment molt especial, i a més m'acompanya el Pepus, a la taula unitària de la República de Nou Barris, que fa moltíssims anys que lluita pels drets democràtics aquí en el districte, que ens va aconseguir posar-li aquest nom tan meravellós a la plaça de la República, amb aquesta estàtua tan meravellosa fa 8 anys, i que a més entre les seves files compta amb lluitadores que van estar preses, que van patir en els seus propis cossos la tortura a la Via Laietana i que avui també estan posant querelles per reivindicar la memòria democràtica, la memòria històrica d'aquest país. Entre elles el Pepus, a qui jo li agraeixo, i la Maribel, que no ha volgut pujar però està per aquí. Dues persones que he tingut la sort que m'acompanyessin al llarg de la vida i que elles, poso com a exemple, i moltes d'altres les que esteu aquí, o la Rosa, que la tenim aquí a la segona fila i que ara no em mira, que cada dia feu república, que cada dia ens recordeu que cal continuar lluitant pels drets a l'habitatge, pels drets a la sanitat pública, pels drets de les dones, i que ens ho feu des de la taula unitària de la República aquí a Nou Barris. Com a presidenta és un orgull comptar amb una entitat àmplia, representativa, plural, com és la taula unitària de la República. Moltíssimes gràcies. I acabo molt ràpid saludant també a la Fundació Neus Català, és una gran referent, una dona que va estar presa, que és representant de la lluita antifeixista del nostre país i que avui és un honor que també des de la Fundació ens acompanyeu al districte. I per últim, l'associació la xarxa Nou Barris acull una xarxa del districte que crec que és el que us deia, és un exemple de treball per la convivència, de treball per uns barris dignes, per uns barris segurs, uns barris amables i uns barris on es preocupen que tothom que ve en aquest país tingui drets. Per tant, gràcies Nou Barris acull també per practicar cada dia en el vostre dia a dia els valors de la República que avui ens recordem. Per tot això, cada any en aquest districte tenim l'orgull de ser molt republicans i celebrar-ho cada 14 d'abril. Res més. Salut i república. I gràcies per ser aquí. Ara passarem a Parlaments. En principi li tocava a la Fundació de Neus Català, però m'han demanat un incís de 2 minuts, que és l'Encarna, que venen de precisament, recordeu que hi ha en marxa una manifestació a Madrid el dia 16 de juny per al tema de la República. I ara explicarà també com s'està muntant els dates. Des d'aquí fem una crida a que tot aquell que pugui, que vulgui, el dia 16 de juny a Madrid hi haurà una marxa a nivell estatal a favor de la República. Encarna. Hola, buen día, buenos días a todos, gracias por estar aquí, gracias por invitarme para hablar. Sobre todo, antes de empezar a explicar la marcha, justicia, verdad y reparación a todas las víctimas del franquismo. ¡Y viva la República! Para la República tenemos que tener en cuenta que es del pueblo y el pueblo tiene que seguir luchando porque esta forma de Estado siga palpable y siga latente y no nos la quiten, porque la derecha se quiere adueñar de la República. Por eso es importante ir el 16 de junio. El 16 de junio es una marcha republicana estatal y sobre todo que la gente quede consciente y que sepa que somos los ciudadanos que lo estamos organizando. Hay compañeros de partidos, de organizaciones políticas, de sindicatos que participan, lo hacen a nivel personal, pero que realmente lo estamos organizando somos los ciudadanos. El 19 de junio hará 10 años que Felipe VI será proclamado, será el aniversario de que fue proclamado rey de España. Fue una imposición como la de Juan Carlos I, pero la marcha es el 16 de junio, que la gente no se confunda. Entonces es importante que la marcha republicana es una lucha antifascista,
que ahí cabemos todos, de la ideología que sea socialistas, sean anarquistas, sean republicanos. Hay una frase muy célebre de Federica Montseny que dijo que ahora no toca ser, creo que más o menos decía así, que no toca ni ser ni republicano, ni socialista, ni anarquista, ni socialista, ahora lo que toca es ser antifascista. Pues esa frase sigue célebre. Toca ser antifascista. Tenemos que darnos cuenta. Hay una frase también que me gusta mucho por ahí, no sé de quién es, pero la leí una vez y dice: somos como pequeñas gotas de agua que por separados nos secamos y no hacemos nada, pero juntas formamos un océano. Esa frase, quedaros con ella porque es muy gráfica y da un ejemplo de lo que debería ser la lucha antifascista. Los antifascistas estamos dispersados y por separado es que no hacemos nada, no tenemos fuerza. Tenemos que mentalizarnos de que tenemos el mismo enemigo en común, que es la monarquía y el fascismo, unirnos como pequeñas gotas de agua y juntas formar un océano que derroque el fascismo y que se vayan a... bueno, y que les den. Bueno, y acabo, os espero el 16 de junio en Madrid, a todas y a todos, por la República, por nosotros mismos, que la República es una lucha social, es una lucha del pueblo, que no nos la quiten. Y también deciros que el 19 de abril hay un acto de presentación en Barcelona, en el local del Ateneo, es el Ateneo del Clot. Hay un acto por la mañana a las 11 de la mañana que estarán los movimientos sociales. Y por la tarde a las 18 será un acto más institucional, que vendrán partidos políticos y vendrá algún sindicato, pero bueno, está abierto a todo el mundo que quiera venir y que todo el mundo quiera expresarse, porque la República es una unión de todas las luchas sociales y también institucionales que estén a favor de defender el pueblo. Y os espero el 16 de junio en Madrid y el 19 de abril en el local del Ateneo del Clot a las 11 de la mañana y a las 18 horas. Gracias a todos y viva la República. Gracias a todos y a todos y viva la República. ¡Visca! Bé, ara donarem pas al següent Parlament, que també és important perquè és la Fundació Neus Català. I aquí la Mercè Vidal ve en representació de la Fundació Neus Català, una dona que, com s'ha dit abans, antifranquista, que va lluitar, comunista, que va patir moltes tortures, que va estar al camp de Ravensbrück per als nazis i que representa la lluita que van fer moltíssimes, milers i milers de dones que han quedat durant molts anys amagades i que per sort aquests últims anys les estem rescatant de l'olvid i les traurem que treure, perquè la revolució, la defensa de la República seria impossible sense les dones. Vinga, endavant. Moltes gràcies, Pecus, per la presentació. Així com ja has dit moltes coses que jo havia de dir, jo ho faré més breu encara. Abans de tot, moltes gràcies per agrair, no? Voldria agrair-vos la invitació a la Fundació Neus Català a participar en aquest acte d'avui, en aquest dia radiant de primavera republicana. Ahir mateix va fer 5 anys que va morir la Neus, 5 anys que va morir una militant modèlica. La Neus va néixer als Guiamets, al Priorat, el 1915, i des de ben joveneta, una cosa que us sonarà perquè aquí esteu molts i moltes, no? que heu seguit una trajectòria militant des de ben jovenets, no? Ella des de ben joveneta es va implicar en concret a la JSU, a la Joventut Socialista Unificada. Durant la guerra va treballar d'infermera a la rereguarda i amb la retirada va acompanyar els infants que cuidava, que estaven al seu càrrec ja a Premià, on estava treballant, no? I va viure d'aquesta manera la retirada i la derrota. Però ella a França va continuar, es va unir a la resistència i aquest va ser el motiu en què la van empresonar, la van torturar i va acabar, com tants i tants altres, als camps nazis. Ella va viure en primera persona aquesta barbàrie dels camps d'extermini. I després de l'alliberament, la Neus no va deixar la vida allà. La Neus va continuar lluitant. La seva figura va molt més enllà dels camps nazis, perquè és una persona que va dedicar tota la seva vida sencera fins al darrer dia a lluitar per la gent treballadora, a lluitar per la República i a lluitar per un demà més just, fins al darrer dia.
La Neus va ser una comunista incansable, des de jove a la JSU, a la resistència francesa, a l'exili a França, al PSUC, primer, doncs aquí ja quan va retornar amb la mort de Franco, i després amb el Partit dels Comunistes, on va continuar fins a la seva mort. Va estar implicada en multitud de moviments socials, la Unió de Dones de Catalunya. Perdoneu, és que ho porto un paper perquè és que no em vull oblidar res i vull fer-ho breu. Doncs això, la Unió de Dones de Catalunya, el Moviment per la Pau, el sindicalisme, el Comitè Internacional de Ravensbrück i amb l'Amical de Ravensbrück. Nosaltres, com a Fundació Neus Català, volem reivindicar el seu llegat amb 4 vessants: la Neus i la lluita antifeixista. Cap dubte que ella avui, davant del ressorgiment de l'extrema dreta, continuaria fent la seva tasca memorialista, la seva tasca antifeixista que va fer durant tota la seva vida. La Neus i la cultura de la pau, una segona vessant. Sembla mentida que haguem d'aixecar un altre cop les banderes de la pau després de tants anys de reivindicar contra la OTAN, de dir no a la guerra. La Neus avui estaria lluitant contra el genocidi a Palestina i lluitant per una Palestina lliure. La Neus i la cultura de la pau, com deia, però també la Neus i la lluita feminista. La reivindicació de la memòria de les dones que van lluitar contra el feixisme, que va començar en aquest país amb la Montserrat Roig. La Neus va ser una de les veus del seu llibre que recuperava el pas dels catalans pels camps nazis. I com no pot ser d'altra manera, doncs la Neus i la militància comunista. Però com deia, la Neus no va ser l'única. La Neus va ser una més d'una generació de lluita que ens ha portat aquí on estem i ens ha portat aquí a reivindicar i a continuar reivindicant la república tants anys després. La seva figura va molt més enllà de qualsevol de les militàncies que hagi tingut. La Neus és una figura de país que ens interpel·la a tots i a totes, que ens interpel·la a continuar la lluita pels treballadors i la lluita antifeixista. Ahir, per exemple, amb la Fundació estàvem engegant un projecte d'antifeixisme avui a les aules, de formar docents per detectar discursos d'odi i per treballar des de les aules per la cultura de la pau i per la no discriminació i per l'antifeixisme, una qüestió més que necessària. Doncs bé, el llegat de la Neus ens convida a aprendre'n per continuar, per fer front a l'amenaça de l'extrema dreta. Aquí no estem per recordar només, estem per lluitar i per seguir endavant, i per la barbàrie que tenim pel davant amb aquesta cultura bel·licista que ens volen tornar a imposar. Continuem dient no a la guerra. Visca la república! Bé, ara la següent organització invitada en aquest cas és la Fundació, no és una fundació, perdó, és l'Associació de Nou Barris Acull. És una associació del barri que ja s'ha explicat abans una mica, que la seva feina porta ja anys treballant, rebent els nouvinguts, rebent a la gent que ve de migració o ve d'algunes guerres, i que quan arriben aquí es troben amb els problemes dels papers i amb els problemes dels treballs que li fan sense contractes i tot això. Per tant, fan una feina importantíssima i sobretot amb un altre tema també important, que és la convivència i la lluita contra la xenofòbia. I ara aquí parlarà la Pitu, que és la representant precisament de Nou Barris Acull. Bueno, buen día. Sí. Si no me cambiaré luego. Empiezo en castellano y así acabo en castellano. Ha sido una sorpresa y una alegría el pensar que en estos momentos se acordaban de la entidad, de la asociación Nou Barris Acull, que aunque como asociación llevamos nada más que 2 años, sin embargo como red llevamos funcionando desde el año 2001, o sea, llevamos 23 años. 23 años que hemos tenido muy claros 3 ejes de trabajo que han sido la convivencia, espera que tengo el apunte por si me olvido, la convivencia y la diversidad, la lucha por la igualdad de derechos, la participación y el trabajo en red y la formación y la reflexión. Pensamos que es muy importante, pensábamos cuando empezamos Nou Barris Acull con una ingenuidad tremenda y sin tener mucha idea de
de lo que era la nueva emigración, pero sí que sabíamos mucho de lo que era la emigración que había hecho estos barrios. Y hoy, en un día como hoy, el Día de la República, también tenemos mucha sociedad, en este caso sería la Neus, que hemos explicado antes, de gente que se tuvo que ir y padeció lo que es la emigración. Entonces, con el sentimiento este solidario que tenemos en Nou Barris, pensábamos que no queríamos que la gente que venía de otros países pasara la misma situación que habíamos pasado nosotras al llegar aquí. Los sentimientos de la emigración son siempre similares. Es el abandono, la tristeza de que has dejado tu tierra, te has tenido que ir, o bien por una guerra, o bien por una situación de pobreza, o bien por una situación de desigualdad social. Las causas de la inmigración son siempre muchas, no son solamente las económicas. Pero también teníamos muy claro desde el principio que para continuar con la convivencia y para generar una situación de que los nuevos vecinos y las nuevas vecinas se sintieran tan orgullosos de Nou Barris como nos sentimos en estos momentos la gente que hemos hecho Nou Barris en todos estos años, era importante no hacer cosas exclusivamente para emigrantes, era hacer todo para el conjunto de la ciudadanía de Nou Barris. Y en ese sentido, lo único que hacemos diferente, y después de 23 años seguimos haciendo diferente, es el tema de lo que nos diferencia, que es el tema de los papeles, porque nosotras cuando llegábamos al menos teníamos un carnet de identidad, podíamos venir de diferentes situaciones, pero teníamos el carnet de identidad que nos permitía trabajar. Ellos no. Y luego el otro tema es el tema del idioma. Llegan a un país diferente en el que no se conoce el idioma, y entonces en esas dos cosas sí que son las únicas que gracias al voluntariado se están haciendo. Se están haciendo talleres de lengua y conocimiento del entorno, y se están haciendo servicio de acompañamiento jurídico en todo el tema de papeles, porque el tema de los papeles manda narices lo doloroso que es. Es una vergüenza la ley de extranjería que tenemos, porque es la primera que obliga a la gente a vivir en unas condiciones de desigualdad impresionantes. Tienes que llevar mínimo 3 años empadronada para poder acceder a los papeles. Tienes que tener un contrato de 1 año y de 40 horas. En estos momentos, o en estos últimos años, con el mercado laboral como lo tenemos en este país, imaginaros cuál es la situación en la que se encuentran para llegar a poder presentar los papeles. Y luego un certificado de arraigo social, que bueno, que eso pues puede ser lo menos complicado de conseguir. Entonces, en esta situación son las dos únicas cosas que hacemos exclusivas para inmigrantes. El resto son todas actividades que hacemos para el conjunto. La formación, pues hacemos talleres de formación, bien para entidades, bien para representantes de entidades en temas de extranjería. Y luego hacemos, bueno, lo que parece que es la estrella, pero que sin embargo no es una cosa más que hacemos, no es la más importante, que es el tema del Festival de Sopas, que es una manera de demostrar que en todas las culturas y en todas las sociedades hay sopas, que las sopas, la base es parecida, y que la única diferencia es a veces la pizquica, que hacemos diferente cada uno, ¿no? Hay uno que le echa más pimienta, otro le echa más pepino, pero en el fondo es agua, ingredientes que tienes alrededor tuyo y la posibilidad de compartirla. Y eso es lo que hemos logrado a través de lo del Festival de Sopas. Y entonces ahora ya un último apunte para acabar. Estamos en una situación un poco complicada. Tirar adelante una asociación, como os digo, que la empezamos con mucha ilusión hace 2 años, es un tema complicado cuando lo quieres hacer desde el barrio, desde la realidad de una gente que dedica mucho tiempo voluntario a que tire adelante la asociación. De hecho, del total de la semana, el 45% de horas se hacen con voluntariado. Y entonces esto complica mucho las cosas, y los temas burocráticos. La ley municipal es una porquería, igual que la ley de extranjería, pero no requiere exige unos requisitos
que para gente que lo hacemos con toda la buena fe del mundo a veces es complicado de justificar. Y en estos momentos nos encontramos en esa situación. Estamos en una pelea con el ayuntamiento que por las dos partes hay buena voluntad, pero resulta que Hacienda Municipal es Hacienda Municipal. Y entonces resulta que en estos momentos nos están exigiendo una deuda de 22.000 euros, de un dinero que ni hemos gastado ni hemos tenido. Creemos que la cosa va a salir adelante porque somos, bueno, ya nos conocemos y somos peleonas y pelearemos hasta el último momento porque consideramos que eso es injusto. Nadie se lo ha quedado, nadie tal, ha sido simplemente un error burocrático. Entonces, aparte de eso, lo que sí hemos sido conscientes es que tirar una asociación adelante únicamente con voluntariado y con buena fe no es posible, con lo cual, si queréis, en la web de Nou Barris Acul, que es 9bacul.org, tenemos nuestra página web y al fondo pone una cuenta donde agradeceríamos que hicierais. Esto es la hora de, ya he hecho la intervención, ahora paso la gorra, ¿eh? Entonces estaríamos encantadas de que hicierais las aportaciones en las posibilidades que cada uno quiera. De todas formas, muchas gracias por el nombramiento que nos han hecho la gente de la República y visca la convivencia en Nou Barris y viva la República. Bé, nosaltres també posarem aquest enllaç que tenim a la pàgina web de Nou Barris per la República, de la taula unitària de Nou Barris per la República. També posarem aquest enllaç perquè tot aquell que vulgui fer aportacions és que es pugui aportar, ja que aquesta lluita, aquesta defensa dels emigrants és una qüestió que aquí a Nou Barris i a Catalunya normalment sempre s'ha viscut, hem sigut terra d'acollida i tenim que continuar sent terra d'acollida. I ara passarem precisament per la seva feina, que hi ha alguna que no ha anomenat, que és precisament qui munta els temes de les sopes del mundo mundial, que és un èxit impressionant, milers i milers de persones i que es proven els menjars i sopes de tot arreu del món. I això es diu convivència, i la convivència és el més important pels barris i per les ciutats, i sobretot és un valor republicà que tenim que tirar endavant. I per tot això nosaltres, des de la taula unitària de Nou Barris, l'oferim el Premi Fraternitat, perquè indudablement la fraternitat és el que porta Nou Barris Acull. Gràcies per tot això i ara li farem entrega del Premi de Nou Barris Acull. Moltes gràcies. De totes maneres, això ho posarem al costat de l'Estàtua de la República, que ja fa molts anys, en el 2004, el districte ens va premiar com a experiència positiva i tenim l'estàtua bé, o sigui que ja tenim dues. A veure si així aconseguim la República. La d'acció floral. Vinga, va, doncs ara dono el peu al Joan. Bon dia a tothom, ciutadans i ciutadanes de la República. Tal dia com avui, 14 d'abril de 1931, es va obrir un món d'esperança per a un poble sotmès a la misèria i l'explotació per part de les oligarquies, els terratinents i el clero, sota un regne dels corruptes borbons. Milers de ciutadans i ciutadanes van sortir al carrer i a les places per proclamar la República, mentre el Borbó, Alfons XIII, fugia cap a l'exili. La victòria de les candidatures republicanes a les eleccions municipals del 12 de febrer de 1931 tripliquen en vots a les monàrquiques. Va provocar el triomf de la República a totes les grans ciutats i el 14 d'abril el president Macià proclamava des del balcó de la Generalitat de Catalunya l'Estat català, que amb tota la cordialitat procuraven integrar a la Federació de Repúbliques Ibèriques. Avui parlar de la República és parlar d'un país ecologista, feminista i plural que fa de la justícia social la seva bandera. Parlar de la República és parlar de drets socials i de condicions de vida dignes per la classe treballadora i els sectors populars. Parlar de la República és parlar de justícia, democràcia i llibertat. Promoure la cultura popular, els drets cívics, polítics i socials
la diversitat, l'ecologia, el feminisme, la multiculturalitat, el pacifisme, el progrés racional i sostenible, la solidaritat i la supressió de privilegis i la transparència. Durant la dictadura franquista, milers i milers de persones van ser detingudes, torturades, perseguides, exiliades, executades en judicis sumaríssims o sotmesos a treballs forçosos. Guerrillers i maquis que van fugir a les muntanyes, dones a les que van empresonar i assassinar, o a qui van treure els seus fills i filles per fer de ser republicanes. Als més febles se'ls va robar fins i tot la identitat. Un exemple que dona la lluitadora ha estat Neus Català, que durant tota la seva vida va combatre contra el feixisme a Espanya i contra els nazis, formant part de la resistència francesa. El 1943 va ser detinguda pels nazis, torturada i empresonada i el 1944 deportada al camp de concentració de Ravensbrück. Després de ser alliberada, va tornar a França, on va continuar la seva lluita clandestina contra la dictadura de Franco. Avui dia, i després de 49 anys, les víctimes continuen lluitant als tribunals i a la societat perquè surtin a la llum els crims i atrocitats comesos durant el franquisme i es conegui la veritat de la dictadura franquista. Milers de persones continuen enterrades a les cunetes, mentre la dreta d'aquest país, siguem el dictat de l'ultradreta, està intentant eliminar la llei de memòria històrica imposant el relat del règim feixista. Aquí, al nostre districte de Nou Barris, tenim centenars de persones que van ser sotmeses a tortures i a presó. En tenim un llistat enorme que podeu consultar a la web de la Taula Unitària per la República de Nou Barris. Un bon exemple de tot això són les querelles presentades arran de l'aprovació de la nova llei de memòria històrica democràtica. Són diverses querelles interposades contra els torturadors de la Brigada Político-Social, entre elles la del company Carlos Vallejo, treballador de la SEAT en aquell moment i militant del PSUC, que avui és president de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. I també una segona querella presentada pels nostres amics i veïns, el Pepus i la Maribel, detinguts amb 17 anys per pertànyer a l'organització Jove Guàrdia Roja i el PCI, i sotmesos a tortures durant 32 dies a la comissaria de Via Laietana i empresonats durant un any a disposició militar. Avui dia, l'origen de les guerres promogudes per grans corporacions multinacionals pel control i l'explotació dels recursos naturals, aquestes necessiten apoderar-se dels seus recursos mitjançant l'explotació, duent a la misèria els pobles més defavorits. Aquests conflictes i la pobresa obliguen a milions d'éssers humans a una migració forçosa fugint cap als països més rics. Europa està rebent onades d'aquests migrants, que la mateixa Europa capitalista fabrica mantenint règims dictatorials i guerres econòmiques o geoestratègiques, generalment en allò que anomenen països en vies de desenvolupament. Sent precisament aquest impediment del desenvolupament just i sostenible el que omple les arques del capital. Maleïdes les guerres, maleïdes els que la provoquen. Com republicans i republicanes que som, ens reafirmem en l'article 6 de la Constitució Republicana de 1931, que deia: Espanya renuncia a la guerra com a instrument de política nacional. Per aquest motiu considerem que els conflictes mai no han de ser resolts mitjançant la guerra. Així mateix insistim als governs a no alimentar la bèstia de la venda d'armes als països en conflicte i no augmentar la despesa militar en funció de les directrius marcades per la OTAN, que representen interessos aliens a la necessitat del poble. Ens preocupa el patiment del poble palestí, sotmès a l'ocupació estrangera. Reconeixem el dret inalienable del poble palestí a la lliure determinació i a establir un estat independent. Reconeixem el dret a la seguretat de tots els estats de la regió i fem una crida a tots els països perquè donin suport al procés de pau i el portin a una ràpida conclusió. Demanem una pau justa, duradora a la regió, en tots els pobles coexisteixen i gaudeixen d'igualtat, justícia i els drets humans, internacionalment reconeguts.
Reconeixem el dret dels refugiats a tornar voluntàriament a casa seva, en condicions de dignitat i seguretat. Insistim tot els estats a que faciliten aquest retorn. Cap guerra en joc. Les despeses militars per als serveis socials, els diners de l'amor per a les escoles, les pensions i els hospitals. Fruit d'aquests conflictes es produeixen desplaçaments humans forçats a l'emigració, ja sigui per les guerres o per la pobresa i que tots nosaltres hem viscut. L'arribada de l'emigració és una senyal d'identitat de les nostres terres. Catalunya i sobretot els nostres barris són un exemple. És per això que hem de combatre la xenofòbia i l'odi cap a les persones que arriben d'altres cultures i creences, que venen a treballar i a buscar un lloc on poder viure en pau i convivència. Com varen fer molts de nosaltres i nosaltres i de les nostres famílies fa anys. L'ombra del feixisme també, amb veu catalana, vol sembrar la crispació en els nostres barris, intentant enfrontar-nos amb els nouvinguts i negant també la discriminació per gènere, sobretot sobre les dones que tenen una doble discriminació, per pobres i per dones. Però aquí tenim organitzacions com Nou Barri Sacul, que treballa per la convivència, ajudant als nostres veïns i veïnes de Nou Barris i de Barcelona. Davant dels discursos reaccionaris del feixisme, sabem com combatre'ls. Les nostres armes són moltes i poderoses. Són la convivència i la solidaritat, la tolerància, el feminisme, la llibertat, la igualtat i, sobretot, la fraternitat entre els pobles. Salut i república! Visca la república!